Acabat, a 2 dies que varen començar i ja passat corrent. Anem a veure tots els avanços que s'han fet, que són molts, encara que no ho paren, són moltíssims, molts són hores d'estudi i la veritat que se mereixen un reconeixement molt gran. Un fort aplaudiment per als xiquets de la sensibilització i la seva professora Lluïsa Massó. Cuando asomaba el sol, pude ver a las flores que al compás de la música de los pajaritos bailaban y cantaban alegremente. Hacían corro a los pajaritos, los sapos y las ranitas, que no cantaban pidiendo lluvia, sino que cantaban saludando a una buena amiga de todos que se acercaba.
xicotets han estat un mes assajant. Estos han fet el mateix, no portem més d'un mes, es començaven a principi de curs cada un en el seu instrument i avui hi ha persones que no toquen el seu instrument. Té molt de valor. Els xicotets, els pares que estan així, no s'acordeu dels pares, al contrari. Teniu que animar-los moltíssim perquè el que a vosaltres vos costa 2 minuts, a ells costa 2 o 3 hores. Un fort aplaudiment